nostre pas per Impulsa Cultura i l'acompanyament de les mentories ens ha servit per consolidar l'estratègia global del projecte. La Fundació Catalunya Cultura ha estat una oportunitat extraordinària d'escalar allò que era un pilot i convertir-lo en un agent realment transformador de tot el sistema sanitari català. Per nosaltres ha sigut una gran trobada perquè ara com ara podem dir que tenim el projecte ordenat i sabem cap on anar i què fer. I això jo crec que haguéssim tardat molts més anys a aconseguir-ho si no haguéssim passat per aquí. Ens ha obert un ventall de metodologies, d'eines, de mirada crítica, de no basar-se tant en el dia a dia del que fa cadascú. Aquest acompanyament a mi m'ha donat molta il·lusió i molta empenta per continuar amb el projecte i hem implementat tot el que hem après, ho hem implementat dintre de Flamengi. A mi m'ha permès parar, pensar i tenir una visió externa que en projectes petits penso que és molt important. La xarxa de l'àmbit cultural és més extensa del que em pensava i que sí que és possible trucar a portes i demanar que algú et doni un cop de mà, que sumi amb el teu projecte. Tenim moltes més eines de com enfocar l'estratègia de negoci del projecte que tenim, com vincular la nostra passió, el nostre impuls creatiu amb una visió més empresarial. Des d'Aupa Strings el que més ens ha cridat l'atenció és el nivell de tots els formadors, tots els acompanyants del procés, que ens ha portat al final a poder tenir una visió 360, tant del nostre projecte com de la realitat. I sobretot, crec que l'equip humà que hi ha al darrere d'aquest programa, tant l'equip de la Fundació com els mentors, els formadors, que són tots excel·lents professionals.